un problema en tot cas que ens l'hem creat, però no és un problema. O sigui, jo quan surto, ahir vaig estar, o divendres vaig estar al Camp del Barça, o dissabte vaig estar al Camp del Barça, escolta, 100.000 persones. Ens ordenem, sortim i estàs una mica més. Estem dins d'una ciutat. M'enteneu o no? Vull dir, jo crec que és un problema que no és aquest problema, m'entens o no? I a més torno a repetir, és un problema en tot cas que ens el tenim que cuinar dintre Llinars, que ja això és el que hem fet i això és el que farem. Sí, bé, no, en tot cas jo volia comentar que, clar, vull dir, ara actualment, diguem-ne, del pas del polígon a la zona del càrting, només hi ha un pas que és sota la riera de Vilamajor, i aleshores convertirem, i a més això encara és segons el pla general, sí que pertany a la zona com a connector biològic, la riera, amb la qual cosa tindrem una altra sobrepressió en el territori, és a dir, si fem passar... A peu, t'he dit? Sí, però clar, evidentment... Un dia, És igual, o sigui, això què passarà a la gent? O sigui, ara actualment és un camí, no està asfaltat, és una riera amb un tractament més o menys naturalitzat, clar... No, per on te passaran, a veure, per un cantó del pont hi ha un polígon industrial, per tant hi ha un pas d'això. El pont està asfaltat ja, ara, no cal que hi fem res, i automàticament hi ha un camí que no està asfaltat, que passarà pel camí no asfaltat, que passa pel marge de la via, i prou. No entrarem en aquest connector biològic, no hi entrarem. Però hem de travessar la via. Sí, per sota del pont. Ara actualment l'únic punt que passa per sota és el de la riera. I que està asfaltada, aquell tros d'allà, la riera. No, és un no. Home, es veu que no hi has anat, perquè jo sé que hi he anat, està asfaltada. No està asfaltada. Hombre, i tant. I tant, que està asfaltada, hi ha pedra, hi ha una... Tu estàs parlant de l'altra riera, però jo estic parlant de la que dona aquella nau industrial. Al torrent del Fou, a sota la via, hi ha un ferm de formigó i pedra, i ja des de sempre ja ha sigut, quan van fer el pont de la via. Bueno, sí, però diguem-ne que allò no reuneix les condicions, per dir d'alguna manera, que hi hagi persones... Deixem acabar l'argument a la senyora Frutos. Sí, gràcies. Doncs clar, si han de passar 1.600 persones caminant per allà per una activitat puntual de 3 o 4 cops l'any de gran circuit, entenem que allò s'haurà d'arreglar, perquè clar, vull dir, ara pot estar una mica asfaltat, no sé què, però és un camí, diguem-ne, rural encara, i l'ús intensiu que se li farà doncs obligarà a que allò acabi sent una via més aviat urbana, diguem-ne, desnaturalitzada. Aleshores, si justament la riera la riera del Fou és un connector biològic establert per al planejament, doncs li estem donant molta més pressió a aquest espai natural. O sigui, aquesta solució dona solució a que no creem mobilitat, ens ho mengem, el marrón ens el mengem a l'Ajuntament de Llinars, com molt bé ha dit el senyor Pujol, i el que farem que la gent aparqui en el polígon industrial i que caminant vagi cap allà. La gent tampoc se la pot obligar a que vagi caminant, això és una altra cosa. I sobrepressionarem, farem aquesta riera que en teoria és un connector biològic. La gent farà exactament el que digui la policia municipal i aparcarà un dia com aparquen en el circuit de Catalunya, com aparquem, torno a repetir, els que anem al camp del Barça i quan anem amb un event o quan vas a veure en Serrat en el Palau Sant Jordi. Aparques on et deixen aparcar la policia municipal i vas a peu el tros que faci falta. En qualsevol cas, hem parlat de la mobilitat, del corredor biològic, hem parlat també de les possibles molèsties als veïns i de la tramitació. La tramitació municipal va acabar amb una votació al ple on 11 dels 13 regidors van votar a favor de la modificació del pla general. El Moviment Alternatiu de Llinars, que vostè encapçala com a regidora, hi va votar en contra i Convergència s'hi va abstenir. El projecte també ha comptat amb el suport explícit del Gremi d'Hostaleria i en aquest mateix programa la setmana passada també dels sindicats, entre d'altres. Parlem una mica en positiu. Quants llocs de treball aniran aparejats i quina activitat econòmica pot crear aquest circuit? Primer de tot, t'he de dir que en un moment de crisi com aquest és una inversió, jo crec que molt important. Se'n fan poques avui, d'uns 7 milions d'euros. Per tant, en un moment de crisi, torno a repetir com aquest, que hi hagi algú que estigui disposat a invertir 7 milions d'euros en un projecte de futur, jo crec que com a mínim es té de tenir en compte.
Després, inicialment, els llocs de treball em sembla que són 5 llocs de treball, 5 o 7 llocs de treball, em sembla que es crearan concretament durant tota la setmana, però després els dies que hi hagi competició probablement els llocs de treball que es crearan per mort d'això seran molts més, per dir-ho manera, no? Perquè per vendre les entrades, per atendre la gent, per indicar per gent que d'això, bueno, que hi haurà molta més gent que crearà indirectes, llocs de treball indirectes. I jo crec que els llocs de treball és important i en la pròpia construcció, solament en la pròpia construcció ja se'n crearan molt, o sigui, hi ha empreses que la veritat és que estan pendents perquè a mi em truquen i em diuen, escolta, això del circuit que ens hi podrem presentar, perquè esclar, avui tothom sap que la construcció, que el ram de la construcció està molt malament en aquest sentit i que per tant hi ha molta gent que si no volem tornar a engegar la màquina, com aquell qui diu, aquest seria un bon moment per poder-ho fer, no? Per tant, ja en la seva construcció ja es crearà tot un mecanisme de producció i per tant i de llocs de treballs que se sustentaran per la pròpia producció. I llavors, fixos, jo crec que inicialment, si no tinc mal entès, estaran entre 5 i 7 i després finalment poden arribar fins a 15 quan, si les circumstàncies econòmiques i la crisi passa, que la crisi passarà, segur. La crisi, com totes les crisis, tot puja i baixa, la crisi passarà. Si no passa, jo t'asseguro que ens anirà molt malament. Si no passa ja podem que ens calcem, perquè darrere d'una crisi com aquesta el que pot haver és una revolució, una guerra, per dir-ho manera, no? Per tant, pel bé de tots ens convé que passi la crisi. La veritat és que com que a Europa, com a França i Alemanya, hi ha països que ja surten de la crisi, i Inglaterra, nosaltres anirem més tard, però probablement ens estiraran. No tornarem a tenir el creixement, és evident que no tornarem a tenir els creixements que teníem, no? Però bueno, és una forma de repartir el pastís, la paella d'arròs que dic jo, de forma molt diferent. Per tant, és bo que tinguem indústria, és bo que tinguem terciari i és bo que tinguem una petita part de primari, perquè en són molt pocs, i finalment és bo que tinguem també botigues i que tinguem comerç per poder d'això. Si tens totes aquestes circumstàncies, fa que el teu poble estigui molt més, jo diria, deixa'm dir-me la paraula, molt més armat, molt més segur a l'hora d'obrir una crisi. I és per això que també nosaltres apostem per això, per la diversificació de les diverses activitats que hi ha en el nostre municipi. En qualsevol cas sí que serien entre 5 i 7 llocs de treball directes? Inicialment, sí. Indirectes? Indirectes, jo crec que en un dia d'això tampoc no tinc jo, no m'ho han dit perquè no d'això, però jo suposo que poden arribar a ser 10-12 persones, que poden arribar a indicadors de gent que estan informadors, gent que estan en les taquilles, gent que estan en els bars, vull dir, en un moment puntual és possible que hi hagi molta més gent. No sé el que és el circuit de Catalunya, que torno a repetir, no és mesurable. La gent confon el circuit de Catalunya amb el circuit de Cars, no tenen res a veure. Un cotxe de Fórmula 1 té entre 500 i 600 cavalls de força, un kart té 120 i entre sobre 700 i 1.500 centímetres cúbics, per tant té una potència brutal. Un kart de competició té exactament 120 centímetres cúbics de potència, amb un dos temps. Vull dir, esclar, quan parles de motor, que jo també m'ha agradat, perquè he anat en moto i d'això, quan parles d'això, i també tinc amics, a més de Cardedeu, justament, que corren amb cars, o que corrin amb cars. Un car no és un Fórmula 1 ni en el millor dels somnis, ni pel soroll, ni per la velocitat, ni pel d'això, és una altra cosa. Ocupació... A veure, nosaltres les úniques dades que tenim són les del projecte, vull dir, en tot cas, potser el senyor Pujol en té més, potser hi ha un altre estudi econòmic paral·lel al qual, diguem-ne, els grups municipals de l'oposició de Llinars no hi han tingut accés, vull dir, no ho sabem, desconeixem, per tant, nosaltres sempre hem parlat de la informació que en teníem. Sempre ho hem dit, vull dir, la previsió de llocs de treball són 7 el primer any, 13 fins al 5è any, val? I això per desenvolupament de l'activitat diària. I després, en el moment de l'organització de curses, és la pròpia federació i els clubs esportius qui, diguem-ne, aportarien la gent. És a dir, que aquesta feina quedaria, diguem-ne, repartida entre les pròpies federacions i, diguem-ne, activitats esportives. En teoria, segons aquestes dades, aquesta feina no vindria donada a gent ni de la rodalia, és a dir, ni de Llinars, ni de Cardedeu, ni de Sant Antoni. Aleshores, un altre indicador econòmic deia això,